Hola, molt bona vesprada. Ja coneixen aquest espai, recorden, Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado. I és que cada setmana és una sorpresa la que ens acosta aquest espai dedicat, ja saben, al foment de la, del comerç de proximitat, el de la ciutat de Gandia. I estem, cada les dates que estem, i per tant és el moment de parlar de regals. Precisament, esta fira és es això, la fira del regal. Vos estan veient este programa divendres, això vol dir que el dijous, el dia anterior, s'ha inaugurat i està durant tot el divendres i durant tot el dissabte per a que si els queda algun regal per triar, per donar-li-ho al Pare Noel o al Reis Mags, així tenen una àmplia oferta. Trobaran tot el que necessiten. Així ja, de diferents àmbits eh, comercials, esports i viatges, fotografia informàtica, perfumeria i llarg, joieria i complements, òptica, joguets i electrònica, salut i estètica i molts més detalls. Així, Efirà, Mercat Gandia. Per exemple, així tenim Mondúber Skate Shop. Hola, què tal? Bona esperada. Bona esperada. Bueno, com el diuen? Javier Banyó. Javier, ve, eh, comentas, bueno, así ve la teva comanya. Sí. Eh, una cosa, eh, és un poc especial este este skate, no? Es una, no, no, és un és per practicar un poc el equilibri. Ajà. Uh -huh. I servís pa... ah, per per skate, per surf, per per lomboa, per Ah, espera, espera un momentet, t'ardes comentes un poc el que tens, eh, com el diuen. Alice. Alice, escolta, eh, això és fàcil o com està? Per a mi fàcil, però sí. a hore depèn. Molt esportes ja pegant-li. Uf. Molt tens. Sí. sí. No, molt de temps no, però, a veure, fa 20 anys que vaig començar i vaig uh, reempeçar aquest any i, a veure, és així, Una cosa, eh, suposa que això ja és una forma de, podem dir una forma de vida, el tema del, de l'esquí? Sí, sí, clar que sí, sí, no com, a veure, a veure... Pues para castellano, sí. no, ni hay problema. No, no, no. Prefiero parar en Valencia, sí. es que en em Costa, pero ahora está. Sí, es una forma de vida sí. y es, es una cosa que uh, te, te apoya te apoyo y todo eso. Perfecto. Dejamos que sigas con el equilibrio. Eh, Javier, que comenté. Bueno, así veían que eh, tenía eh, variedad absoluta, eh, no nomás. Eh, ¿Pueden decir Sí, no, avor és un skate. skate. O, o, ah, mono, o monopatí tota la vida. Monopatí. Eh teniu monopatins i també teniu eh roba. Perquè al final el que és el skate és una cultura. Entons ah, entre robes, eh calçar, em eh, entra un poquet de tot, eh. ¿no? Sí. Porque de lo que és en la zona de skate és la seva música, de la zona. Doncs un mogoll de coses que van complementar és en el skate. Escolta, estem parlant de eh, Mondúber Skate Shop, clar, sí. eh, això naix de, de pintures Mondúber, eh, un negoci tradicional de, de Gandia, que s'heu clavat en, esta, en este món, no? Sí. I allí teniu molta activitat en el local de pintures sí, Mondúber. Sí, perquè vam veure que hi havia un hueco en la zona de skate, entonces eh, van fer, com una cultura, al final és una cultura, sí. entonces van fer un hueco per a deport minoritari, com el skate, entonces a la vegada que pues, la gent ve a veure el material, pues, vídeos i fent coses així, un poc més, més Perfecte. Molt bé, doncs deixem que ateneu a la, a la gent. Gràcies. Nosaltres seguim perquè estem així coincidint en la inauguració de la fira eh, que estan els responsables polítics municipals i nosaltres anem a continuar perquè, com dèiem així ja, eh, de tots els sectors comercials eh, perquè anem a, anem a veure, ja diuen, eh, que si vol vostè un regal, eh, vol eh, triar, encertar amb un bon regal, ha de passar per així, Recorden tot el dia de divendres i dissabte. Eh, per exemple, així tenim Eh, saquitos térmicos, bienestar natural, buenas tardes. Buenas tardes, hola, sí. ¿Cómo se llama usted? Adriana, Adriana, coménteme porque eh, a ver que no tiene nada con el cable, saquitos <laughs> térmicos. Sí, son, eh, son de son artesanales, son de semillas de trigo y tienen también lavanda. Entonces eh, tú los calientas en el microondas y ayuda a todos los que son contracturas, dolores sí. articulares. También los pequeñitos se los puedes poner al bebé que la, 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 la lavanda los calma y los y los calienta. La verdad sí. que, que, que vienen muy bien, sí. Muy eh, bien. Esto no es algo muy eh, muy habitual, ¿no? En los saquitos térmicos, eh, la gente se, se interesa y supongo que cada vez sí. irá aumentando el, eh, el interés por, por, este, por este producto. Por suerte, sí, la verdad que la gente cada vez lo conoce más, lo sabe, también hay varios rellenos, nosotros lo hacemos de, de trigo porque también es un tema ah. de costos y además funciona, pero sí. hay, de, hay varios rellenos y sí, bueno, los, entre, los presentamos en cajitas como sí, para regalar... La presentación es importante. Para que eh, la gente, bueno, lo pueda regalar también, ¿verdad? Acá con todas las indicaciones de cómo se usa. Ah. Perfecto, pues al disfrutar de esta, de esta feria. Esperemos que sea mucha la gente que se, que se acerque para, para elegir estos saquitos térmicos, porque es un buen regalo, ¿no? Es un buen regalo, por eso es un regalo natural y diferente. Mm, diferente. Muchas, Muchas gracias. Muchas gracias, tú. Seguimos antes por esta fila Mercat dedicada al regal, en setate están tan, tan señaladas. Y continúen, pero así, y claro, estén parando de regals y quiénes son los protagonistas en arribar a las Festes de Nadal y de Reis Max Es mes, menuts de casa. Y para eso, así está Gandhi Bebé. Eh, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Com el diuen? Aurora. Aurora, Gandhi Bebe, havíeu d'estar en esta fira dedicada al regal, perquè això és el goig per als més menús de casa, no? Així teniu eh, una varietat de tot, des de... Tacatacs, que són tac tac sí. una maca, un balancín, des de xicotes regals, que són de primera infància, educatius, que estem integrant esta secció de jogueteria en la nostra tenda, i els típics peluches, vaig arribar-me per ací, ací tenim els, pelutxes, eh, els peluches, ací sí, davant. És són un bon detall per a quan naix el bebè, tots els bebès Clar. tenen el detall del, del ninotet en, el, en la tela, que es calma. Clar. Després està els joguetes en dibuix, en colors, més vius, per a xiquets més ja que volen interactuar, els llama l'atenció els colors. Sí. I després la secció de nines per a xiquetes, que bueno, els tipis ara estan de moda, i bueno, la, les nines que van en conjunt, n'hi ha de dos tamanyets, en el carret, el sillonet, i bueno... Hi ha ja, ja de tot ja per a triar. Un món, un món per a triar, sí. Per a que món. juguen i, i estiguen també ben en el cas dels, dels peluches. Molt bé, eh, moltíssimes gràcies. Eh, gràcies I suposo que ara serà molta la gent que s'acostarà i cal aprofitar perquè ara, de si pot ser un món regal. Sí, clar que sí. Sempre nosaltres pensant en els bebès. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres el recorregut per algunes, eh, alguns dels punts de, de venda. Eh, per exemple, bueno, a veiem, és una cara coneguda. Ella és passió de, en este cas, Antic Roma, en passe per a Antica, aroma. Antica aroma, perdona. Antic Roma, perdona, Antiroma, Antica Roma. Eh, una coseta de passió. Hola, Però així mi. estàs dedicada a un producte en concret, no? Escolta, sí. que si repetixes, és perquè t'agrada l'espai. És perquè m'ha encantat. Està, no, està sí. molt bé. Està molt bé. Sí. Esta idea està, està fantàstica, és fantàstica. I ara, en què estàs centrada en aquesta fira? en eh, lo que realment ens dediquem sotres que és el perfum d'interior. O siga eh la nostra tenda esto de perfum d'interior no són ambientadors, no m'agrada la paraula ah, sí. menys perfum d'interior i sí. és lo que mos dediquem. O siga tenim una immensitat de de més de 100 perfums, eh, dissenys, models, eh, eh per exemple, si n'hi ha una cosa que te va agradar la Travega que van ser les ceràmiques sí? que te va cridar l'atenció, jo crec que això te va a encantar, no? Eh? Ah, ah. Això és una làmpara catalítica, vale? Cap... Catalítica. catalítica. Això serveix per eliminar olors desagradables mm. i sobretot en Nadal, ara que cuinem tant, gambes, torraes i tal... En 20 minuts, que la tingues posar, tu l'encens, està dos minuts la flama encesa, sí. els dos minuts bufes, la pagues i la deixes com està esta. Esta està calenta, si tu poses la mà ahí, eh? sí. i si acostes ah, un poquet sí, sí, el nan, sí, nas, eh? mm. Ah, este es el olor de tan Nadal. Tan Nadal. La muntes es el olor de Nadal. La deixes 20 minuts en la cuina i elimina el olor l'olor de... quan se va al menjar. Producte estrella. Producto estrella. estrella. segura. És la niña bonita de la tenda, en lo que Vé, més ve. Bueno, rapidet, eh, perquè així també tens, des, des, des que són els ciris aromatitzats. Sí, eh? Ah. veles decoratives, tenim també, tenim ahí per, m, més perfums, el que tenim el tipi buquet, tenim ambientador de cotxe, els difusors de sí. perfum també, o sigui, sea, tenim una, una gamma molt àmplia per a totes les caixetes ja preparades per regal... Ben preparadet, per a vindre eh, mirar i carregar, sense problema. Exacte. Molt bé, Antic Aroma, passió, moltíssimes gràcies, gràcies. i a, a fer disfrutar a la gent amb aquests aromes eh, per, a, per a interior, per a, per a casa, I, a, i que vaig a veure la fira. Moltes gràcies. gràcies, a vosaltres. Seguim nosaltres per aquesta fira, perquè que tenim temps per a veure alguns punts més de, de venda, eh, per exemple, eh, regal. Doncs bé, és un regal i damunt per a fer exercici. Així tenim eh, ciclenatura, 100%, 100% bicicletes. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com li diuen? Anna. Anna, eh, un regal perfecte no? per a per aquestes festes, festes i per a qualsevol moment de l'any. Una bicicleta, per exemple, i suposa que hi haurà models per a triar. Exacte, bicicletes és tot un món, hi ha un de regals. Mo, de models, perdó. Ah. Entonces, tens bicicletes elèctriques, bicicletes infantils, L'elèctrica un... seria aquesta de, de mig? Aquestes tres són elèctriques. Tres són elèctriques. El que passa és que tenim eh, tipus urbana, uh -huh. plegable, per a la gent que la té que guardar en llocs menuts, i una de muntanya. Uh -huh. La bicicleta elèctrica té les avantatges que pots anar o no pots anar en una bicicleta convencional sí. per qüestió d'altura o de distància, i, sin embargo, en la, en la bicicleta elè elèctrica pues, no tens aquest problema. No ha problema. Bueno, teniu bicicletes i també complements eh, no? per, a, per anar eh, segur i còmode. Exacte, tenim complements, tenim cas, que és lo, que és lo principal, sí. i després, pues, per a resguardar-se del fred, punteretes per a les sabates que no te s'eixalen els peus, n'hi ha botelles per a l'aigua que, que es conserve freda, n'hi ah. Hi ha contaquilòmetres... de tot. De tot. Y bueno, i així veiem en este costat d'ací, eh, clar, Per als membres de casa també un bon regal, una bicicleta. Clar, una bicicleta per a xiquet, hem de tenir en compte que és el primer vehicle d'una sí. persona. Li dona molta autonomia, pareix que no, però una bicicleta és com quan un es compra el primer cotxe o la primera moto, no? que dona sí. una certa autonomia. I pues el que, que el... disfruta el nano o la nana, el que disfruta no? quan es veu la bicicleta, com si fos una verdadera moto. No? Exacte, exacte. Perfe... Sí. Per, això dient, que un, per, un regal perfecte per a per aquestes festes. I clar, el patinet no podia faltar. Ja, és Estrella que... en, qual... en qualsevol ciutat. És el que tenim ara de moda, el patinet. Sí. I també, com la bici, pues, també és una cosa pues, mira, és que és saludable, és ecològica, sí. pues, el patinet també. Ah cicle natura, som uns anys ja d'experiència, sabeu el que teniu entre mans. Moltes gràcies i a, a vendre molt, a passar una bona fira. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adeu. Seguim nosaltres, perquè crec que encara podem fer una última paradeta, eh, perquè aquí al costat tenim eh, verdaderes vertader, joies d'art, diria, diria jo, de la mà de paraguas de colores. Anem a passar per aquí, perquè crec que pillem a la seua responsable en plena feina. Hola, bona vesprada, com el diuen? Silvia. Silvia, eh... Vosaltres, entre moltes coses, el que feu és això, paraules de colores. Sí, faig paraules personalitzades totalment, de colors, i es pot, fer, es pot triar la base del paraules que vulguis, en el dibuix que vulguis, totalment personalitzat. Però a part de fer-ho en paraules, també en bolsos de pell, pintats a mà també, i qualsevol altra cosa, també fem xapes, llibretes, tot personalitzat conforme cada un ho necessite. Bueno, estem veient ara el nostre company, per exemple, aquests bolsos que deies que són, eh, tots són productes eh, personalitzats, no? Eh, podeu, vos poden demanar el client, vos poden demanar consell pel el motiu, vos poden portar ja el motiu que volen que, que pinteu. Exacte, poden portar el motiu o donar-nos una idea i a partir d'allò buscar-li idees de, de dibuixos que vulguin posar i es personalitza completament a, a gust de cada un. Així el que vegeu, n'hi ha moltes coses que no estan pintades perquè, clar, com és personalitzat, cada un que van triar la base del bolso o del paraules que vol i es fa el que cada un no necessita o vulgui en aquest moment. és fantàstic, és un regal que encerta segur, no? Suposa que perquè és, al ser personalitzat això és certat i suposa que qui ho rep és una satisfacció. És una cosa diferent perquè saps que no has anat i has comprat, sinó que has pensat en què fer-li aquesta persona, que són els seus gustos i què és el que podria agradar-li més. Eh, Bé, bueno, veieu que així, bueno, complements de tot, eh, n'hi ha els de polseres, guants, bufandes, eh, barrets, eh, esparaigües, que, que, són fantàstics. Jo no sé si així el nostre company pot agafar aquest d'ací que està dedicat a, a la fallera, eh, són obres d'art, no? Costen molt de fer. La veritat és que, a més, els paraules a Xina de Falleres estan personalitzats en el traje de la Fallera, en l'estampat del traje. per això van ha tres models, i sé que esteu mirant d'ahir, és el de la Fallera Sencera, però també n'hi ha un que, conforme teniu el del costat de roba estesa, n'hi doncs ha un model que és de la roba estesa de tota la indumentària valenciana, també personalitzat igual. I n'hi ha un altre també que és un poc més senzill, que porta un arbre, una Fallera, però tot està personalitzat conforme és la Fallera, l'adrés, la marteleta, tot. Jo no sé, una pregunta ja, eh tu personalment eh des de quan et dediques a, a això, a decorar aquests complements? jo pintar paraules, es pintava ja en França, perquè jo vaig néixer allí i vivia allí. I entonces portaré pintant paraules portaré 40 anys pintant grau. però pintant tot bé, així, vull dir jo, més en cosa professional, que m'ha dedicat ja només a d'ell, vaig deixar la feina que jo estava fent fa quatre anys i m'ha dedicat, de... vaig a la piscina, dic, si n'hi hau ja veig, si no, doncs pues, ja veurem. I, entonces... continues nedant en la piscina de moment, i molt, i molt contenta. De moment, de moment sí, perquè és una satisfacció, la veritat. Una última pregunta. Eh, una mitja de temps en acabar un paraigües, un mínim i un màxim eh, que, del que has estat tu. A veure, depèn. L -l la meva jornada laboral no és de 8 hores, és de 14-16 hores diàries. Llavors jo, un paraules, a mi em condix molt també perquè tinc molta pràctica, llavors jo un paraules, el mínim que puc estar són 4 horetes, més o menys, perquè n'hi ha que planxar-los en cabant també per fixar la pintura, llavors es trau molt de temps també. I el màxim que ha estat són els de falleros i demés, doncs plegat a plegat estar en un paraules 3 dies, que són els que fas de ciutats, que fas de llocs que han anat la gent, i tot són edificis i de més, i costa molt de fer, i a mi m'ha tirat quatre dies pintant en paraules. Però ho fas ben a gust. Sí, la veritat és que passen les hores, no em dono compte. Paraguas de colores, es diu, no, el negoci? dies grises, paraguas de colores. M'agrada lema, com a tal dia com avui. Bueno, el de sempre que t'ha enviat entre mans, entre un paraules... Sí, este sí, és, és el senzillet, sí. Ah. Fe li dim la línia de flora. Estic fent el contorn en entissa de lo que on aniran les flors, perquè el que vol és una orla de flors en, en floretes i en fulles. tot clar i el nom. Pues este com és es sencillet, el faig en en, en tissa, lo que passa en capan, jo quan pinte igual vas per la tissa que vas per fora la tissa, però espatiu una referència més o menys. Eh, jo no sé, no va a dirte ara sí que una última pregunta. Eh, però és molt curiós el que el que fas. Eh, el tipus de pintura, és alguna pintura especial o Sí, és pintura textil lo que gasté jo. Jo gasté la millor que no ha, que és PBO, que mira tota la gamma que tinc aquí, més les mescles que em faig jo i jo gasté només PBO. I és pintura textil. Para Per a dies grises, per a de colores. Moltes gràcies a seguir disfrutant. Ja veuen, m'agrada este lema, eh, perquè la veritat és que no em diguin que això no anima, Eh, puja l'ànima a qualsevol persona per a dies grises, per aigües de colores. També una fa, fantàstica, este de, de, dedicat a motius de la fallera. Hi ha varietat, així ja saben, i sobretot, esta quina cucaeta de paraigües, tant el colorit, la pintura, com el model de, de paraigua. Ja us ho dic des del principi, en este magazine especial Fira Mercat Gandia, eh, dedicat al món del, del regal, que si encara eh, que resten regals per a, per a comprar, per a dur-lo al Pare Noel o a Reis Max, per a que ho porten a les cases, han de passar durant tot el dia d'avui i demà dissabte, també matí i vesprada, estan obertes les portes per a disfrutar d'esta Fira Mercat Gandia dedicada al món del regal. Ja veuen. Fira del Regal i detalls. En esta nova edició de Fira, Mercat Gandia, parlem amb el seu màxim responsable, ja el coneixen perquè venim així puntuals a la cita d'aquest espai. Ferran Martínez, regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç. Bona esprada de nou. Hola, bona esprada. Què tal? Continua en marxa la Fira Mercat sí, Gandia. Sí, I ara toca, clar. Està Nadal el cantó, estan els Reis Mags i havia de dedicar-se la Fira al món del regal i del detall perquè així, de tot el que busquem. Sí, sí, efectivament. Esta és la sèptima que fem però a més és la segona que fem de lo que ja diríem la sèrie nadalenca, no? Sí. orientades totes precisament a, la proximitat de les festes de Nadal. La primera va ser arreglat, casa, podríem dir, en objectes decoratius, i aquestes de regals puris. Puri. Uh -huh. I així, com podeu observar, podeu trobar de tot, des de viatges, regalar viatges en bicicleta, en unes rutes determinades, bicicletes elèctriques i normals, paraigües, informàtica, viatges d'altres tipus, és a dir, massatges, vull dir, és, ah, que és, és que és amplíssima, és a dir, mm. si una persona té dubtes a l'hora de regalar, no sap què regalar, ho, dic, ho estic dient tota la setmana, sí. però és que és veritat, acaba de, de visualitzar, pegant la volta, i és que pots trobar així Eh, coses que és verdaderament sorprenents mm -hmm. i de la mateixa forma que ens sorprèn a mi doncs estic convençut que sorprendria a, a la teua parella, a ton pare, a teu fill a ta mare, en fi, eh, sí. a, a tot el món en definitiva. Bueno, eh, veiem, ja que estem així anem a acostar-nos, eh, anem a pillar-lo anem no a comentar, però n'hi eh, ha coses que, que són diferents i està clar sí, d'això també clarament. de fer un regal diferent o també personalitzar perquè hem vist paraguas de colores i és magnífic n'hi ha magnífic. treballs sí, sí, sí. Molt, molt... Hola, com el diuen? Iván. Iván, eh, Iván, este más sí, viajes en bicicleta. Eh, regalo un viaje en bici. Sí. En tu propuesta. Eso es algo original y para viajar de una forma diferente. Uh -huh. eh, supongo que lo que decía yo es una forma diferente de hacer un regalo eh, que con esto aciertas eh, seguro, ¿no? Mucho tiempo mm, con este negociando o vendiendo este, este producto. Llevamos un año, un año con este, con este negocio y, y lo bueno es que tenemos oferta para todo tipo de público, desde gente que nunca andaba en bici, ahora con las bicicletas eléctricas nos está facilitando esto, hasta gente que entrena y, y quiere realmente hacer kilómetros y, y desniveles. Colo trip, un año y satisfechos, ¿no? Muy contentos, la verdad es que sí. Perfecto, muchas gracias. Gracias a vosotros. Bueno, Fernando, el que deyes, ¿no? Eh, el que deyes, así. Eh, durante todo el... La gente está viendo el programa divendres, eh, durante todo el día de hoy divendres eh, y el disate todo el día... Eh, també es va inaugurar dijous durant tot el dissabte per aprofitar el temps i vindre i Clar. triar perquè segur que algun regal queda per fer no, a casa de i així és, I, i, és el lloc. Efectivament i, i casos com aquests que acabem de veure fa una estoneta és bastant freqüent perquè nosaltres intentem a més incloure aquelles coses que resulten més innovadores no? mm. i en conseqüència doncs, creguem que el resultat i així ho demostren les enquestes que estan complimentant tots els visitants la valoració és altíssima i jo crec que una de les claus és a més de la diversitat, sí. que és enorme, doncs és també la innovació, que hi ha ofertes que són realment eh, sorprenents, innovadores. Sí. No? En fi, bueno, molt bé. Ara també està fira, però això no s'acaba perquè n'hi ha tres fires encara per davant. Digue'ns-hi sí. la xulla, Mercat sí, d'Artesania, Dolç Nadal sí, i Mercat sí, sí, Efectivament, la propera, que és la setmana que ve, un Mercat d'Artesania que tornem a lo mateix, és a dir, regals, però des d'una òptica artesanal. És a dir... De fet, podrem veure la majoria de les paradetes que hi hauran estaran treballant els artesans. Els productes que venen estaran treballant-los en aquest moment. Després vindrà Dolç Nadal, que això serà espero que siga el seny, diríem, i per a tancar i acabar d'arreglar-ho, una de, de l'art, d'artistes, de artistes, pintura, ceràmica, que, que bueno, és també distinta del que hem estat fent fins ara. O sea que... Perfecte, Ferran, eh, pues la setmana que ve tornem. Pues tornem, a, encantar. tornem a vore per a compartir aquesta meravella amb tota la gent que vulgui acompanyar-nos hacia el magasin de Telesafor i de moment a disfrutar d'esta fira, dedicada al regal i al detall. Efectivament, moltes gràcies i encantat de servir-vos quan veniu. Per la pròxima, gràcies, la Ferran. Pròxima. Posem nosaltres el punt i final a esta fira Mercat Gandia que, anem a recordar, anem a caminar una miqueta mentre s'acomiadem el programa perquè... Eh, així, recorden, fins a demà dissabte, durant tot el dia, podem trobar qualsevol detall, qualsevol regal que vostès eh, tinguin pendent de fer a la persona més estimada, una amica, una amiga, familiar, al veí, per què no? Perquè arriba Nadal i res mags i hi ha que tindre detall amb les persones que estimem. I així és el lloc ideal per a trobar tot el que busquen. I fins així, el test de magasin a Telesafor dedicat al regal i al detall.